Estem a la finca de la Coromina. Aquesta finca està dintre d'uns polígons que ens va dibuixar el Graf, on ells necessiten tenir una àrea estratègica de gestió. Això vol dir que ha de ser una zona amb poc combustible. Vol dir que ha d'haver-hi un sotabosc que no ens toqui a les capçades, que eliminem el combustible mescala, que es diu, i que tinguem una densitat d'arbres baixa perquè, en cas d'un incendi forestal, tinguin una oportunitat per poder treballar aquí els bombers. Des del 2020, cada any fem unes 20 hectàrees de terreny, de finca privada, perquè a l'espai de les Guilleries no tenim finca pública, on fem aquests treballs d'estassada i aclarida de l'arbrat. Llavors, un cop tenim fet aquesta feina, ja portem fetes 60 hectàrees, el que ens fa falta és algú que ens mantingui aquest sotabosc a ratlla, que no ens pugi. Si no trobéssim un pastor que ens fes el manteniment d'aquest sotabosc, hauríem d'estar estassant cada 4 o 5 anys amb un cost que tindria sobre els 1.200 euros l'hectàrea de tornar a estassar. Ens vam trobar un dia amb en Martí en un camí i em va dir si m'interessaria netejar aquests espais que estan fent per als incendis i em va semblar bona idea i aquí estem, per provar aviam si podem ajudar entre tots a que es mantingui el bosc net. L'acord és que vinc aquí, netejo el bosc amb el ramat i em van facilitar el tancat i aigua. Engegar unes hores al dematí per aprofitar la fresca, que mengin, i després amb aquestes calors doncs, ja s'amorrien i tornem a engegar al vespre. I nosaltres el que els hem proporcionat és la cleda, una cleda mòbil perquè ell pugui tenir el ramat tancat a les hores de màxima insolació del dia i a la nit. Llavors el que estem fent és durant 3-4 mesos, en funció de com estigui el menjar, estarà aquí el pastor amb el seu ramat, anar-se menjant tot el sotabosc. De tot el que hi hagi a la zona, doncs elles van pessigant d'aquí i d'allà en funció del que els hi ve més de gust aquell dia. Una mica del bruc, la bruga, la jonsa, aquest tipus de fanal també, ara és molt verd, també els hi agrada una mica. Bueno, benefici per mi, doncs mira, que s'alimenten les ovelles i és un win-win, no? Jo tinc aliment per les ovelles i netegen el bosc. Fins que no es noti, ara hi ha unes 200 ovelles, doncs fins que no es comenci a notar, d'aquí un parell o 3 d'anys es notarà que hi estem passant. En aquest tipus de pastura doncs has de ser-hi i has d'estar-hi tot el dia amb les ovelles i això la gent ja no ho vol fer. És més fàcil tenir tancats i tenir altres tipus de maneig del bestiar, que això és més com era abans i clar, les coses canvien. El tema de prevenció d'incendis, contra més bestiar hi hagi, i un exemple està clar és a la finca on visc jo, que es va netejar fa 4 anys i està perfecta, gràcies a que hi ha el ramat i la va mantenint. A mesura que anem fent aquestes zones estratègiques de gestió, les anem treballant, en Jordi pugui augmentar el seu ramat i anar pasturant totes les hectàrees que anem fent. Aquest any tenim 20 hectàrees més planificades per fer durant la tardor, que les sumarem amb aquestes hectàrees que es podran pasturar l'any que ve. A mesura que anem creixent, anirem fent. Sempre i quan els propietaris de les finques ens deixin fer les feines i ens deixin mantenir el sotabosc amb el ramat. El que haurien de fer més llocs és apoyar, com han fet aquí l'Espai, en Martí, donant-nos aquesta oportunitat perquè poder creixeria una mica el sector, que el que costa més és trobar terres per poder pasturar amb el bestiar.